0-1, Lewandowski desencallava el Barça en la seva visita al camp del Mallorca. El polonès, amb un gran gol al minut 20, permetia als de Xavi sumar els 3 punts contra un rival que es va tancar molt bé al darrere, però que també va tenir les seves opcions. Les aturades de Ter Stegen van ser providencials i, malgrat que no va ser el seu millor dia, el Barça sumava la seva 6ena victòria a la Lliga, tot i les nombroses baixes del virus FIFA. Davant els mitjans, Xavi destacava el bon moment de la porter alemany i Lewandowski, sobretot, però també posava en valor el partit que va fer la línia defensiva, inèdita, amb Balde al lateral dret, Jordi Alba a l'esquerra, Piqué i Christensen formant la parella de centrals. Jugando cada 3 días es muy difícil competir 3 y 3 y 3 y otra vez 3. Cada 3 días es complicado. Entonces todos van a ser importantes, todos van a tener minutos y la gente tiene que estar preparada. Hoy Piqué ha estado a un nivel excelente, Jordi Alba también, Andreas también. La línea defensiva creo que ha estado excepcional, así que es importante para nosotros que todo el mundo esté preparado. Sí, és això, no? Que la gent estigui preparada quan ha de sortir i, bueno, destacar també doncs, el Ter Stegen, no? En aquest cas, que, bueno, ha fet un rècord, no? Que s'ha de dir, no? Ho va fer Xavi, també va elogiar la figura del porter alemany, però parlem d'aquesta defensa, no? Una defensa en quadre. Et va agradar, et va convèncer, Nil? Bueno, tampoc crec que va ser gaire exigida, sobretot Balde, que era potser el que teníem més dubtes, no? El que teníem més ganes de veure. El joc va anar més per l'esquerra, Jordi Alba i companyia. Em va agradar Christensen, crec que bastant solvent, i bueno, un suplent de luxe a falta... Dels fitxatges d'aquest estiu, Christensen era el que potser generava més dubtes, però de moment... El que més ha sorprès. Ni una pega, Que n'esperaven poc, però el que més ha sorprès. Van veure també minuts per Sergi Roberto, però cap per Marcos Alonso. Estrany. A mi em va sorprendre moltíssim. Entenc que pinta titular de cara a demà, si no, no entendria... I Sergi Roberto? No entendria res. I Sergi Roberto, si està bé per jugar 60-70 minuts, ha de jugar sí o sí. Balde va confessar que mai a la seva vida havia jugat per la dreta, Sí, però que també s'adapta a qualsevol cosa que li demani el míster. Exacte. I que sí que va jugar en el lloc de Pedri, també va haver-hi rotacions al mig del camp. No sé si t'està convencent el rendiment d'Il Presidente. No gaire. La veritat que no m'està convencent gaire. Trobo que té un joc així esbojarrat. Entenc que és un perfil diferent i que has de tenir dins l'equip a lo que és Gavi, a lo que és Pedri, a lo que és De Jong, però encara no li he trobat el gust. Encara li queda per acabar de parlar aquell llenguatge blaugrana. Bé, Xavi també va afegir que va veure molt bé Ansu Fati, però en quin punt està? Doncs el propi Ansu contestava en català als micròfons de Barça TV sobre el seu estat físic. Jo segueix el míster, tots els personals que intenten ajudar-me per estar el millor possible en el camp i jo vull fer tot el que està en les meves mans per estar disponible i ajudar tant el meu equip com a la selecció quan em toqui. Xavi, com tenim a l'Ansu? Home, jo crec que està progressivament avançant, no? És veritat que encara queda molt per veure aquell Ansu que teníem, però bueno, aquest és el camí, no?, que decían en la sèrie aquella, no? Sí. Star Wars, this is the way. El mandarino este. Els mandarines. Ansu va fer, entre cometes, l'assistència de gol a Lewandowski. S'alimenta Lewandowski. No va tenir el seu millor dia, però tampoc Dembélé, no? Vull dir... Sí, una miqueta és això que dèiem de l'expectativa rendiment, no? Christensen no esperàvem res, a poc que ens dongui, al·lucinem i l'elogiem, i clar, d'Ansu Fati n'esperem molt, perquè ens en va ensenyar moltíssim, i de moment li està costant aquest inici. Ànims a Ansu Fati i tant de bo torni aviat. Del partit hem d'afegir que Xavi es convertia en el primer entrenador que no coneix la derrota en els seus primers 18 partits a domicili a la història de la Lliga i que Marc-André Ter Stegen també superava el seu propi rècord personal d'imbatibilitat a la Lliga. L'alemany va ser providencial a Son Moix, ja que també el Mallorca les va tenir. El Barça, per cert, només ha encaixat un gol en 7 jornades del campionat. Molt de mèrit, ara. Entre aquest rècord de Xavi i el de Ter Stegen, amb quin et quedaries? Jo crec que és més important, de veritat, el de Ter Stegen. No encaixar gols, tots els equips grans són segurs a darrere, i no encaixen a darrere. El Barça, quan ha fet grans temporades i ha guanyat títols, és perquè estava molt segur a darrere. I, de fet, estar segur a darrere et fa no perdre, perquè com a mínim empates. O sigui, un rècord és conseqüència de l'altre. Xavi, Digues. Felicitats pel rècord, Doncs moltes gràcies, no? Però bueno, això és sumar i ja està, no? Vull dir, és el que deia ara mateix el Nil, no? Si no encaixem,
doncs té moltes probabilitats d'anar sumant Jo punts. diria ara mateix que a les grans lligues no hi ha cap altre equip que hagi encaixat només un gol en 7 jornades. I amb totes aquestes baixes de defensa que estàvem parlant de virus FIFA. Correcte. Condé, Araujo i companyia. Sumem-li això, evidentment. Sí, sí. I, com diu el Tòpic, no? Un gran equip també passa per tenir una gran defensa, així que el Barça també està en el camino. De tot plegat, hem de també afegir-li que el Barça suma ja 19 punts i que comparteix el liderat amb el Real Madrid. Els de Xavi tornen a jugar demà a les 9 al camp de l'Inter la tercera jornada de la Lliga de Campions. Un Inter que aquella dissabte 1-2 davant la Roma de Mourinho i que és vuitè a la Sèrie A amb 9 punts del líder, a 9 punts del Nàpols. A la Champions sumen els mateixos que el Barça, 3, i per aquest enfrontament de demà està totalment descartat Lukaku i és dubte Lautaro, que acabava amb molèsties. Avui mateix el Barça posarà rumb cap a Milà i a la tarda escoltarem a Xavi i a un jugador que també atendrà els mitjans. Nil, l'Inter no està gens bé. No. I a mi... No dic que sigui un partit assequible o fàcil, però l'Inter no està gens bé. És Champions i és fora de casa, i el Barça li està costant històricament els últims anys moltíssim fora de casa a la Champions. Per tant, fàcil no serà, favorits no sé si es pot considerar, a mi no m'agrada l'etiqueta aquesta pel Barça pel partit de demà. Però aquestes baixes de Lukaku i possible de Lautaro a mi em deixen més tranquil, Marc, em donen una miqueta d'aire, perquè amb els problemes que teníem en defensa, si venien aquestes dues bèsties al 100%, eren molt perilloses. Ara es compensa una miqueta la cosa, uns per l'altre. Brozovic tampoc hi serà, una altra peça important, sí, no ho sé, entre allò, no? Un sense davanters i l'altre sense defenses. Xavi, que tinguin molt bon viatge a Milà, Sí, moltes gràcies. El que passa que no ens podem refiar, ara que dèieu això del Lukaku i Lautaro, doncs escolta, nosaltres no ens refiem i posarem tota la carn a la graella. A la graella, no? Molt bé. Doncs jo ara, amb tot plegat, si m'ho permeteu, també vull dir la meva sobre Ansu Fati. El retorn d'Ansu a l'11 titular només és el primer pas per poder tornar a veure la seva millor versió. Estarem d'acord que no va tenir el seu millor dia contra el Mallorca, però tampoc el va tenir Dembélé, i és que davant d'aquests equips tan tancats al darrere, aquest tipus de jugadors tenen més dificultats i pateixen més. Tampoc podem negar que al bo de l'Ansu encara li falta alguna cosa més per tornar a ser aquell que tots coneixíem, però cal tenir paciència i, sobretot, memòria. Molta memòria, amb un jugador que ens va il·lusionar com pocs abans ho havien fet i que, de moment, ja porta 2 gols i 3 assistències aquest curs. Els números parlen per si sols. A poc i allunat dels focus i d'aquesta pressió mediàtica innecessària, Ansu ha de seguir treballant per engrandir aquestes estadístiques. D'altra banda, demà doncs també torna un estadi talismà, un estadi on va fer història. El 2019, en un Inter-Barça, amb Valverde a la banqueta, Ansu es convertia en el jugador més jove de la història en marcar la competició europea. Només 17 anys i 40 dies. No perdem aquesta il·lusió. Amb Ansu, i que Ansu tampoc perdi aquest desig de seguir millorant. Així que encara que, bé, potser no sigui el lema més adequat per un culer, amb el bo d'Ansu podríem entonar aquell famós «Historia que tú hiciste, historia por hacer». La Ronda. Ansu Fati, protagonista del dia, també a la pregunta que ja tenim penjada a les xarxes socials i que podem repassar. Som-hi, va! Y esta es la pregunta del día. Tornarem a veure la millor versió d'Ansu Fati? 1. Sí, en breus. 2. Sí, però paciència. Y 3. No. Bé, doncs la primera, que sí, que això ja ho tenim aquí. La segona seria un ja ho veurem. I la tercera és un no rotund. Nil, com tenim les respostes? La gent positiva, però amb paciència. El 57% dels rondaires creuen que tornarà, però que hem de ser pacients. Molt igualada, la segona opció guanya el no amb un 23%, però el sí en breus, els més positius, 20%. Bé, has de ser del Madrid o molt pessimista per pensar que Ansu ja Tenir-li no tornarà moltes a ser... ganes, Exacte, ja no tornarà a ser el que era. Recordeu, Twitter, Facebook, Instagram, podeu seguir votant a la pregunta i a la segona hora d'avui, en temps de tertúlia, també obrirem línies. Ara, però, Nil, també podem submergir-nos i fer un torn per les xarxes socials per saber què s'ha dit al llarg del cap de setmana
sobre el Barça, aquesta victòria al camp del Mallorca i el liderat en línies generals. Les xarxes amb el Nil. Sí. Per exemple, el Bruno creu que hay que aumentar el sueldo al que puso pelo a Ter Stegen, que de paso le devolvió los brazos. Mala bava, però divertit. Sí, exacte. Li va fer un 2 per 1, amb cabell i braços. Sí. Buenos bracitos. Bona oferta. Álvaro Fernández de l'Espanyol també li aniria bé. Pobre, ara en Ya no parlarem. pel, pero brazos sí, No, sí, correcte. Alfredo Martínez. El Barcelona es líder de Liga más de 2 años después. És que la dada és demolidora, Bestial. Vols saber quants dies exactes feia? Sí. Doncs són 839 dies després, Una borrada. O sigui, estem ja fregant gairebé els 3 anys. És una passada. I contra virus FIFA històries Sí, són primers. Que l'aprenguin! Això. Robert PG, el youtuber, que deia los 55 millones, los 55 millones de Lewandowski están siendo baratos, muy baratos. Sens dubte. Mr. Cruyff, hoy hemos recuperado los 2 puntos del Rayo. El Mallorca mereció el empate. Llevamos los puntos que hemos merecido. Lewandowski es el mejor fichaje desde Luis Suárez. Doncs aquesta la trobo molt encertada, no? Perquè allò dius, home, el Barça va mereixer guanyar a Mallorca. Ter Stegen ha fet aturades de mèrit i el Mallorca al final doncs també va poder rascar alguna cosa més. Així que, bueno, potser no, però el Barça va guanyar i el dia del Rayo el Barça mereixia més i no va guanyar. Sí, Doncs, sí. bé, Un per aquí l'altre. està, Al aquí final està. és el que té la Lliga, que tot és just. I acabem amb el Martín Minan, que també està en la línia de la pregunta del dia Manso, diu: un Ansu flojo ha producido 5 goles en Liga, 2 goles, 3 asistencias. No me quiero imaginar lo que será cuando esté al 100% y el equipo también esté en plenitud. Que n'aprenguin. Que n'aprenguin. Que n'aprenguin.